28 rentadores de roba de color i alguns mitjons desaparellats. 33 dutxes d'aigua calenta, després de sortir a córrer pel parc. 19 muntanyes de plats després d'aquells sopars de pa amb tomàquet amb amics. 24 vegades no trepitgeu que acabo de fregar. Si vols allargar la vida dels teus envasos, vine al safareig i posa el comptador a zero. Reutilitzar és la millor opció. Apadrina un envàs.